Sí, ens sentim. Bon dia a tots. L'objecte de la presentació és procedir a la constitució del nou Ajuntament de Xeraco a la vista dels resultats electorals que es van obtenir el passat 24 de març de 2015, així com a l'elecció del nou alcalde. El procediment de constitució de l'Ajuntament, d'acord amb allò que disposa l'article 195 de la Llei Orgànica 5/1985 de règim electoral general, implica la realització de les següents operacions. La constitució de la mesa d'edat formada per regidors electes de major o menor edat. L'acreditació dels regidors electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el document d'identitat. El jurament o promesa del càrrec de regidor per l'imperatiu de l'article 108.8 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General i la posterior elecció de l'alcalde. A estos efectos, la mesa de edad queda integrada pel regidor de mayor edad, el señor José Elena Ferrer, de la Presidents, y el regidor de menor edad, el señor Iván de Los Ángeles Company. Bon dia a tots. Es declara constituïda la mesa d'edat per estar present les persones que correspon formar. Per tant, es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de Xeraco. Abans de començar, voldria demanar a tots els assistents que és necessari respectar en el present acte tan significatiu per a la democràcia, encara que estic segur que ho tindran, i que no serà necessari que aquesta presidència cridi a l'ordre a ningú dels presents. Té la paraula la secretària. S'han comprovat prèviament les credencials presentades per tots els regidors electes, la personalitat de cadascú, així com la presentació de les declaracions de possibles causes d'incompatibilitat i d'activitats i de béns i drets patrimonials que han estat formulades per tots els regidors electes. I com que estan presents tots els regidors electes, existeix quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Seguidament es procedirà a la presa de posició de cada regidor. La secretària llegirà la fórmula de jurament o promesa acatament de la Constitució legalment exigida. A l'acte seguit sol·licitarà del regidor de mesura que siguin anomenats que alcen el seu assient i contesten sí, jure o sí promet. La fórmula legalment prevista és la següent. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xeraco, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Seguidament, anomenem a cada regidor per l'ordre que figura en l'acta de proclamació d'electes per els següents. Primer, senyor José Salvador Tejada Soler. Sí, prometo. Señora Mari Carmen Boluda Juan.
Sí, prometo. Señor Juan José Escrivá Luis. Sí, prometo. Señor Francesc Ángel Serralta Zaragoza. Sí, ho prometo. Señora Jacinta Rubio Rodrigo. Sí, prometo y practicará. Señor Estefano Torres Jaijo. Señor Avelino Mascarell Peiró. Sí, lo juro. Señor José Elena Ferrer. Sí, prometo. Señora Uganda Balaguer Ferragut. Sí, prometo. Señor Miguel Ángel Balbuena Fernández. Sí, prometo. Señora María Amparo Barrios Vidal. Sí, prometo. Señor José Luis Chulvi. Sí, prometo. Señor Iván de los Ángeles Company. Per imperatiu legal d'un sistema com el que presenta i fent camí cap a un nou procés constituent, per imperatiu legal, sí, prometo. Bueno, pues queda constituïda la corporació de l'Ajuntament de Xeraco després de les eleccions locals celebrades el dia 24 de maig del 2015. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde. La secretària explica breument el procediment d'elecció en la votació. En relación al procedimiento de elección del alcalde, l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General diu el següent. En la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde, d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté dicha majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçale la llista que hagi obtingut major número de vots populars en el corresponent municipi. I en cas d'empat es resoldrà per sorteig. Pel que fa al sistema de votació de l'alcalde, ha sigut consensuat prèviament amb els candidats que serà votació ordinària amb alçada. Poden ser elegits alcalde per encabeçar les seues llistes corresponents, ordenant de major a menor número de vots obtinguts en les seues candidatures. El senyor Avelino Mascarell Peiró, Francesc Ángel Serralta Zaragoza i José Salvador Tejada Soler i Iván de los Ángeles Company. De un altre, el poder de ser candidats a la partida que alcen la mà, per favor, i opten a l'elecció. Queden programats candidats a l'elecció de l'alcaldia els següents regidors: Avelino Mascarell Peiró i Francesc Serralta Zaragoza. Seguidament anem al procediment de l'acte de votació ordinari per elegir la figura de l'alcalde. Aquesta presidència demana als regidors i regidores que alcen la mà quan sol·licita el vot a favor de cada candidat. Vots a favor d'Avelino Mascarell Peiró. Sí, vots a favor. Vots a favor de Francesc Serralta Zaragoza. 7 vots a favor. dels resultats queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Xeraco el regidor que ha obtingut la majoria de vots, el senyor Francesc Serralta Zaragoza, per 7 vots. Promet a complir fidelment les obligacions del càrrec, amb lleialtat al cap de l'Estat, guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat
i de la nostra comunitat autònoma perquè així ho marquin les lleis. Igualment, també promet treballar pels drets socials, pels serveis públics, pel valencià i per la participació entre els nostres veïns i veïnes. Esta mencionat li dona la posició d'alcalde de l'Ajuntament de Xeraco, pot ocupar la seva presidència. ¡Viva los tripartitos! ¡Viva! Gràcies, Ulrich de Xeraco. Ja com a alcalde em correspon donar-li la paraula als portaveus de les agrupacions polítiques que han format part de les últimes eleccions municipals de Xeraco 2015. Té la paraula el regidor Ivan de Los Ángeles Company. La democràcia ha parlat a Xeraco. El meu vot no ha sigut meu, tampoc de la meva assemblea. El meu vot és el que ha expressat la ciutadania el dia 24, expressant-se majoritàriament a favor d'un govern plural i de progrés. L'acord de govern al que respon el meu vot va a canviar Xeraco en favor de tota la ciutadania del nostre poble i tindrem els pròxims 4 anys per a demostrar-ho. Perquè la democràcia real no es basa en fer que ens mane una persona o altra cada 4 anys. La democràcia real és la que es viu al carrer, és la que es basa en atorgar al poble els seus mecanismes d'emancipació. Els mecanismes que ens fan passar d'espectadors passius a agents actives. Puc continuar? La democràcia real es basa en atorgar al poble els seus mecanismes d'emancipació, els mecanismes que ens facin passar d'espectadors a agents actives de la gestió dels recursos del nostre poble. Vote així, doncs, a Francesc Serralta amb convenciment de que serà només el primer pas de molts per a que Xeraco guanyi qui guanyi, al cap i al fi, qui guanyen siguin sempre totes i tots els ciutadans i no només els seus representants. Moltes gràcies. Gràcies. Per favor, silenci. Seria de lamentar tindre que expulsar algú des del Salvador de Canàries. Té la paraula el regidor José Salvador Tejada Soler, en nom del grup socialista. En primer lloc, dir que per a mi és una responsabilitat, però sobretot un honor agafar el relleu d'una persona tan treballadora e íntegra com és Ferran Bofill. Molt tindria jo que fer per acostar-me una mica a la que tu s'ha aconseguit per Xeraco. Tots vosaltres i el poble sencer al Déu del món. Moltes gràcies per tot. Els socialistes
que acabem una legislatura on han demostrat la capacitat per treballar en equip, amb eficiència i total transparència, per al bé de Xeraco. Per coherència política, afinitat ideològica. Per favor, un momentet. És l'última vegada que avise a la persona que pugui interrompre el Parlament de qualsevol membre d'aquesta corporació municipal. Gràcies. Per coherència política, Tres cridats a l'ordre de la mateixa persona, agent, tingueu en compte, serà expulsat de la sala. Per favor, silenci. per coherència política, afinitat ideològica personal i per responsabilitat al nostre votant, moderem a la necessitat de portar davant un acord de governabilitat de caràcter progressista. Els trens de canvi que recorren el país, la comunitat i la comarca han plegat també Xeraco, on el bloc d'esquerres ha sigut majoritari. I aquesta circumstància ens motiva a fer un equip estable i sòlid que treballi amb il·lusió i sense descans per la gent i el poble. Les distintes sensibilitats que conformen el grup de govern fan que no puguen ser sectaris ni excloents i que tinguem que comptar amb altres opinions per allunyar els que estiguen dels nostres plantejaments. Per a mi, les negociacions amb els altres grups de govern han sigut molt senzilles. Són partits diferents, però amb idees i sensibilitats molt paregudes a l'hora de veure i entendre la política i la societat. Tinc clar que anem a formar un bon equip. Canviar Xeraco ens aportarà frescura, idees renovades i entusiasme. Compromís ha sabut entendre que per al bé del poble de vegades tots tenim que fer sacrificis. Paco, la teva experiència i la gran tasca realitzada d'aquest temps és una garantia per a nosaltres i saps que comptes amb la nostra lealtat i la nostra capacitat de treball. Enhorabona. Té la paraula el portaveu del Grup Popular, Adrià Mascarell. Bon dia. Bon dia. Bon dia. M'agradaria començar este discurs agraint a totes les persones que han dipositat la seva confiança en aquesta candidatura. També a tots aquells que han estat treballant dins i fora de la llista. Ha sigut un plaer estar amb tots vosaltres en aquest projecte que ha aconseguit guanyar les eleccions municipals a l'Ajuntament de Xeraco. Durant tota la campanya hem hagut de suportar tota classe d'insults, de mentides, falsedats, amb l'únic objectiu de desprestigiar-nos. Se'ns ha tractat de sucursal de banda de crim organitzat. S'han escudat en perfils falsos a les xarxes socials buscant el seu objectiu. Han fet muntatges de fotos meues en moments on jo em trobava amb els meus amics, en l'àmbit de la meva vida privada, i no venien al cas. I ara faig una pregunta. Vostès creuen que són coherents en aquestes actuacions? Vostès, gent que en teoria venen a regenerar la vida política, que estan tot el dia parlant de transparència i presumeixen d'ella. L'única consigna que hi ha hagut en aquesta campanya ha sigut tots contra el PP. I no han tingut escrúpols per utilitzar les formes més despreciables per aconseguir el seu fi. No solament en la campanya. Ara continuen insultant i desprestigiant aquest grup que l'únic que ha fet durant el temps que han deixat ha sigut treballar amb els recursos escassos per treure el poble banc, de ser una herència molt distinta a la que es van trobar. Parlen de transparència i de participació. Vostès creuen que estan en condicions de donar lliçons? Volem que sàpiguen que totes les persones que han dipositat la seva confiança en nosaltres, que des del primer moment hem sigut rebutjats per sentar-nos a parlar en cap, com es fa en tots els llocs. El normal és que les forces que han eixit de les ruïnes
reunisquen encara que siga per a complir el protocol. Bé, així Xeraco no ha sigut el cas. Després van intoxicant de mentides que si un representant ja hem oferit un any, bueno, com quedem? Hem parlat o no hem parlat? El normal creien que ha de tractar-se de grups progressistes, o almenys això és el que diuen, que hagueren actuat un poquet més democràticament, però no ha sigut així. Tenim polítics nous i idees antigues. Polítics que se'ls omple la boca quan parlen de la corrupció, però solament parlen dels que els interessa. Vostès, els que ara pacten, no poden llançar la primera pedra. Sa casa també està bruta, i no poquet. Nosaltres ens avergonyim de la gent nostra que ha fet qualsevol delicte, i no ens hem defès en cap moment, ni ho farem. El que hauríem fer és netejar sa casa i després ja podríem parlar. Són polítics que solament els interessa el poder i figurar, i sobretot figurar. I ara resulta que públicament el dimecres, que gràcies a vostès, partits d'Esquerra Xeraco és un referent, i que la transparència, l'ocupació local, atenció prioritària dels més afavorits, bla, bla, primer, van malament, si creuen que són el melic del món o els salvapàtries. Els pobles creixen i s'enriqueixen quan actuen, quan participen per ells mateixos i no es deixen manipular. També parla d'ocupació, el primer que ha de fer és deixar treballar la gent que vol fer-ho i no posar les pals a les rodes d'aquells que volen generar ocupació. També parlen d'atenció als més desafavorits i en 2 anys no han fet gens i s'ha limitat a continuar el que ja estava establit. Ara la situació ha canviat i gràcies al pagament de proveïdors, sobretot els ajuntaments, en la seva gran majoria han revertit la situació i en torna al que hauria ser normal i esperem que aquesta bona pràctica no es perdi. Avui, 20 dies després de les eleccions, no han trobat ni un moment per a reunir-se amb els representants del 47% dels votants de Xeraco. Era d'esperar, ja que durant tot el seu mandat anterior no s'han dignat a convocar-nos ni a una sola reunió. Vostès no seran mai l'alcalde de tots els xeraquers, o seran solament dels seus simpatitzants, ja que no han volgut escoltar la veu dels que no els han votat a vostès. Bé, no tots, sí que n'hi ha hagut que ha tingut intenció, però el seu liderat és dèbil i els autèntics derrotats d'aquests comicis no li han deixat ni tan sols conèixer-nos, encara que he de donar-li les gràcies. Ha sigut l'únic dels perdedors que ha felicitat aquest equip. No seria just retraure la mala actitud que hi ha hagut i no reconèixer un mínim símbol de bona intenció. Esperem que no es ningunegen, com ha passat la passada legislatura, que es baixen de la seva arrogància i prepotència per escoltar a gran part del poble i que donen un gir de 180 graus en la seva actitud. Xeraco està per damunt de tot això. El nostre municipi no s'ho mereix. Estem així per a treballar per i per al nostre poble. I si requereix, ens trobaran així, al seu costat. Mentrestant, estarem esperant. Gràcies a tot el poble de Xeraco. Gràcies, membres de la corporació, xeraquers i xeraqueres. D'ençà que la voluntat dels regidors, un mes de setembre del 2013, decidí investir-me alcalde, he viscut intensament el dia a dia del poble, pot ser com mai haver pensat. Ha sigut un període de temps políticament curt, però ha resultat un repte apassionant per a mi. Ha passat el temps i avui entrava novament davant l'opció d'encapçalar un govern de progrés capaç de transformar Xeraco i situar-lo, evidentment, en una posició de futur. La legislatura que ara tanquem ha deixat molts sabors amargs a xeraquers i xeraqueres,
perquè durant aquests 4 anys hem assistit a una política de retalls indigna que han carregat contra aquelles persones que disposaven de menys recursos econòmics i de retruc també han fet patir al nostre Ajuntament. Hem sigut testimonis d'un atac ferotge als drets dels treballadors amb una reforma laboral mesquina pròpia dels països dictatorials. A Xeraco, la Conselleria d'Educació ha impedit amb decisions preses amb intencionalitat política que el projecte de la unificació de les escoles del Joan Martorell encara no sigui una realitat. Al País Valencià, el tancament de Canal 9 fou un acte d'hipocresia política i un atac directe a la llengua i a la cultura dels valencians. I també ha suposat un retrocés lingüístic evident. No vaig endinsar-me més en el terreny de les coses que s'han fet mal, moltes i desastroses, perquè tots vosaltres coneixeu l'evolució política que ha fet els valencians un model de corrupció i ser la riota de tota Europa. No cal dir només que estan en boca de tots, però l'espectacle de polítics valencians encausats i imputats per delictes de suborn, comissions inacceptables i corrupció política ens ha fet caure la cara de vergonya. És hora de la justícia i de la recuperació ètica de valors i de drets per als ciutadans. Afortunadament, també entrat en una altra dinàmica, en una altra època, un espai que s'obri a la llum, a l'esperança i a la il·lusió. És la resposta que hem donat en les urnes a aquells que han vist arrabassar els seus drets, els treballadors i les classes populars. El poble ha votat i ha marcat un punt d'inflexió històric per a posar en marxa un viatge cap a l'esperança d'un dia millor i ha posat un punt d'il·lusió en tots aquells que dubtaven de les possibilitats reals de canvi i dels progressos socials que es podien aconseguir. Hem esperat molts anys. Hem passat per temps molt durs i desesperançats, però ens sentim capacitats per a governar Xeraco novament amb impuls, amb trellat i amb un projecte de poble important, sense manies a ningú, i esperen la col·laboració de tots els regidors que conformeu l'Ajuntament de Xeraco. Trobo també que és hora de felicitar el senyor Adelino Mascarell i el seu equip del Partit Popular per haver aconseguit els vots de xeraquers en un moment en què la situació del seu partit li bufava en contra i confia també en la seva participació activa en la governabilitat del poble. Les eleccions del 24 de maig han deixat una idea molt clara. Xeraco és un poble d'esquerres. Una majoria que tenim la voluntat d'aplicar sota el concepte de treballar units, criteris i voluntats per aconseguir el benestar de tots els xeraquers i de les xeraqueres. Des del col·lectiu de compromís del govern hem entès sempre que necessitem d'una majoria de regidors al plenari municipal per a que li doni estabilitat i estigui reforçada pel diàleg i pel consens. La nostra campanya s'ha sostingut per homes i dones treballadores que creuen en un país valencià més compromès, més igualitari i més just. Una campanya que s'ha vist créixer gràcies a la incorporació de la gent jove amb valentia que ha rebutjat aquesta llegenda urbana de la seva falta d'interès. Molts dels quals han hagut d'abandonar el nostre país, les seues famílies i el nostre poble per buscar-se la vida en Europa. L'eufòria de guanyar unes eleccions no s'acaba amb l'elecció d'un alcalde. Sabeu igual que jo que ens queda una tasca enorme si volem reparar tals desperfectes com heretarem. La crisi encara no s'ha acabat i cal combatre-la amb moltes dosis d'imaginació, amb transparència i amb l'esforç col·lectiu i amb la immensa voluntat que ens anima a canviar l'estat. El trànsit, evidentment, serà costerut, però trobo que aquest moment històric en què finalment hem assolit una majoria d'esquerres al País Valencià, puc fer-vos la promesa que al final d'aquesta legislatura que ara comença, Xeraco serà un altre Xeraco, més solidari, més net i més equitatiu. Sempre hem sabut que les determinàncies, com els pactes, tenen un factor notablement comú i nosaltres que el temps. Tot plegat, el temps ha conduït a 3 partits polítics locals, Compromís, PSOE i Acord Ciutadà, a unir les seves forces, projectes, inquietuds, voluntats per arribar a acords sols de governabilitat per al que queda de legislatura. Ha quedat clar que aquestes formacions per responsabilitat política han d'atendre una vegada més a la demanda de deixar majoria de progrés treballant pel bé comú. Hem de construir un ajuntament estable, això ho saben tots, oberts a tots els veïns, Xeraco ho reclama i així ho farem. Un alcalde podrà ser de carrer o podrà ser de despatx, però l'experiència que m'ha donat després de 2 anys ha de barrejar 4 premisses: autoritat, decisió, planificació i un equip amb suficients jugadors. Comença una nova etapa per al nostre poble, una etapa en la que esperem queden enrere les baralles estèrils i els personalismes,
el partidisme excloent. I això no dependrà únicament de nosaltres ni de la nostra major o menor habilitat, sinó de la voluntat de totes i tots. Nosaltres, el nou equip de govern i jo personalment, ens comprometem a encapçalar un projecte per SGAC. Des d'avui mateix, col·legiadament i sense personalismes, mantenim la necessària estabilitat política. Convençuts també del bon govern, és una qüestió de tots i atendrem a tots els xeraquers i les xeraqueres governant per a tots amb independència de la seva afiliació o de les simpaties polítiques personals. Objectius, es tracta de no prometre per prometre. Prometrem allò que puguem complir, perquè no hi ha varetes màgiques. Els ajuntaments podem fer polítiques, evidentment, que transformen la realitat. Volem continuar amb la rigorositat dels comptes municipals que hem portat 2 anys i que en podem mostrar. Controlar els pressupostos, reduir el temps de pagament de factures i generar superàvit per dedicar-lo a més despesa social, a ocupació i a unes inversions per a que serà nova, que seran productives, buscaran la sostenibilitat energètica i, sobretot, conseqüents en la demanda de ciutadans. Intentarem finalitzar el Pla General d'Ordenació Urbana perquè el nostre poble creixi de manera racional, productiva i gens especulativa. El futur també del nostre poble que ve molt lligat a una conscienciació i acció directa en l'ecologia. La factura de no dur una política mediambiental decidida pot ser alta, altíssima o impagable. Serem inflexibles en tot allò que suposa la degradació dels nostres recursos naturals. Establirem un pla de finançament realista que permeta la viabilitat de la reforma de l'actual Casa de la Música. Consolidar i finalitzar el projecte del Col·legi de les Monges per poder disposar de més espai municipal per a activitats culturals i sobretot per als joves que estan mancantes. Vetllar per a que l'opció turística integral de Seraco siga un sector estratègic a redimensionar. Millorar sobretot també les partides d'atenció social serà un factor determinant de la nova legislatura, perquè ens permetrà atendre a tots els nostres veïns més desafavorits i en risc d'exclusió social, desplegant, evidentment, polítiques actives d'ocupació, evitant l'absentisme escolar, conflictivitat escolar i, sobretot, ajuda als majors i als més necessitats. Donarem impuls també creant mecanismes per afavorir allò que tant anhelem que no és altre que la participació ciutadana i de la gent. I farem política en majúscules, que és la que toca en moments d'excepcionalitat com el que vivim. Perquè si actuem, com deia Ramon Montaner, si treballem tots junts per un objectiu comú, com la mata de John, que lligada amb una corda, ningú la podrà trencar, mentre que deslligada, desunida, fàcilment es podrà trencar. Xeraquers i xeraqueres, visca Seraco, salsa la secció. Gracias.